Amb rigor i amb molta gràcia i amb molt d'enginy i amb molt de talent, evidentment, aquest equip, els que han vingut i els que no han pogut venir, o no han volgut venir i ens veuen des de casa, o no ens veuen, és igual, ja els explicaran. Bueno, és que no hi cabíem, la taula estava... Estem fent un programa de ràdio que és líder a Catalunya des de fa molt de temps i que és imbatible i cada vegada està sumant més oients, i això té molt de mèrit, perquè mira que hi ha ràdios, Mira que hi ha ràdios, mira que hi ha canals de ràdios i coses per escoltar, no? Però mira, teniu el nas... Bueno, això és mèrit del Toni, ara faré la pilota, perquè jo sóc el pilotero oficial del programa. I clar, això és mèrit del Rocco, que fa una secció al programa, i des que hi ha el Rocco... Puja l'audiència. Ens hem consolidat. Exacte. Sí, porta exclusiva. Espera, un moment, abans d'acomiadar-vos, m'agradaria contactar amb el número 47, és un noi molt maco, té uns ulls preciosos. Qui és el 47? 47, que està aquí. Mira, jo abans he dit aquest, potser aquí no lligaràs, però des de casa sí. Es diu Omega. Qui t'escriu això es diu Omega. Té uns ulls preciosos, records des de Sant Pere de Ribes. Només sé que és fotògraf de Clubzone. Sí, és fotògraf tu? Doncs té. I després per aquí algú em demana... Diu, des de casa tenim un dubte per la participació. Quin número té la noia que està sentada entre els números 47 i 42? Entre el número 47 i 42 és aquesta noia que et posaré el número aquí, vale? Està clar. Ara li està per la gràcia. Perdona, és veritat, tens raó. Ara. Diu, ja que està, si vols aixecar-les per veure-la bé, que és una noia molt interessant. Molt interessant, realment. Jordi, aquest home pot participar. Això com va? Tu no ets single, Tu no ets single. Tu què saps? Bueno, que no soc estèreo. Això és de moda, perdona. Et quedes una estoneta a la grada. Ai. Jo et poso un número. Saps què passa? Que ara que ho penso tinc el cotxe mal aparcat. I hauria de marxar. Sí, però abans, sisplau, a veure, el nostre company Jaume de So. El Jaume ens entrarà els e-mails que han encertat correctament la pregunta que he fet. Gràcies, Jaume. Jo demanava... Espera. Jo, Jordi, m'agradaria dir una cosa abans de marxar, que és que m'agrada molt el vostre programa, soc molt fan teva, t'estimo molt, però soc molt fan d'una persona d'aquest programa. I m'agradaria molt fer-li 2 petons abans de marxar. I tant, qui és? És la Lorena. Soc superfan de la teva música. Ai, t'ho juro. Ara, que maco. T'ho juro. Em vaig comprar el teu CD. Hola! Me'l poso al cotxe, pinxana! Que bé! Almenys algú compra discos. Me'l poso al cotxe a tot volum i canto com una boja. ¿Quién es la que me está agradando? Home, la primera. Te recuerdo. Ah, es que cada vez que veo me levanto con un tío nuevo. Sí, señora. Que yo también he tenido mi época de single, y muy guerrera, y muy guerrera. Nena, que m'encanta que ho sàpiga. Vale, moltes gràcies, Montse. Ai. Dale! A la ràdio només en parla de Fisherman Friends, clar. M'assabento de res, veus? Us agraeixo molt que hàgiu vingut aquesta nit. Sé que aneu a treballar molt d'hora. De fet, el Toni Clapés té fama de ser un dels tios més treballadors que hi ha. No només a la ràdio. No rieu, que és veritat. Que és veritat, que el Rocco sempre ho ha dit. Hòstia, el Toni una altra cosa no, però Pencaire t'estima molt el Rocco i t'admira i respecta molt, que sí, Rocco? Jo també. Sí, el Rocco. I més val que el cuidis. Més val que el cuidis. Després passem currículums, Senyors, senyora, Encantada. Encantats. Toni, gràcies. Gràcies.